La cabra Serafina els va menjar a les tres germanes. Primer a la major, després a la mitjana i per últim a la menuda. La mare va arribar a casa i va eixir al carrer. Auxili! Auxili! Un caçador que venia del bosc li va preguntar: què ha passat? Tranquil·la, jo t'ajudaré. Va obrir la porta, va baixar al soterrani i en això es va sentir una veu que deia: jo sóc la cabra Serafina, de la serra del Pinar, perdidat. I se'l va menjar. La mare continuava demanant auxili. Per allí van passar totes les persones més valentes del poble. El policia, el bomber, l'alcaldessa, el carnisser, el perruquer, la mestra, el futbolista, el veterinari, el metge, la canguro i el sastre. Però la cabra Serafina es menjava tot el món sense bastegar. Quan la mare ja no sabia què fer, va sentir una veueta que deia: senyora, sóc jo, la formigueta, jo la puc ajudar. Però com m'has d'ajudar tu, si per ací han passat la gent més valenta del poble i ningú ha pogut fer res? Deixa'm, ja ho sabrà. Però la formigueta xocoteta no va obrir la porta. Va passar per baix i va començar a jugar pel cos d'aquella cabra. Primer per la peungla, després per la pota i la cuixa, fins que va arribar a la panxa. Sí, va!